tardes. Gracias por Hola, estar buena tarde. Nosotras en el Sustainable Challenge 2020. Podemos estar aquí gracias a Modafat, British Council y Manchester Design Week. Yo soy Roberto Piqueras, codirector creativo del Challenge junto a Lucy Bonner. En el día de hoy vamos a presenciar los proyectos de los participantes que han estado desarrollando durante toda esta semana. Y básicamente os doy la intro a mi coworker Lucy para que os guiará durante la sesión del día de hoy. Y mil gracias por participar a todos los participantes del Challenge y todas las personas que han hecho posible que esto esté sucediendo hoy. Muchas gracias, un abrazo. Thank you very much, Roberto, and welcome all. Moltes gràcies, Roberto, i benvinguts tots. It really is my pleasure to welcome you. És un gran plaer donar-vos la benvinguda al Sustainable Challenge i guiar-vos per totes les respostes i presentar-vos als nostres meravellosos participants i les institucions que ens han donat suport. Em dic Lucy Isobel Bonner i sóc una consultora creativa a Electra, a la Universitat de Salford. He estat co-comissària a l'edició de 2020 del Canvi Sostenible amb en Roberto, a qui acabeu de sentir. La meva feina, sobretot, es fixa en el disseny i el desenvolupament sostenible i es qüestiona com fem servir les plataformes que utilitzem per mobilitzar un canvi positiu al món. Ha estat un procés molt enriquidor i poder portar experts d'aquest àmbit del disseny, líders de diferents institucions que estan promovent un canvi realment sistèmic i la propera generació de creadors i pensadors crítics que s'estan enfrontant als reptes del món i ens presenten la seva feina a través de la seva pràctica creativa, ha estat un honor molt enriquidor i creatiu i inspirador. A causa de la naturalesa global de la feina que fem, teniu interpretació simultània a l'anglès, al català i al castellà. Si cliqueu a l'icona del... Això ha estat una feina en procés durant bastant temps. Amb el llançament de fa dos dies, amb un panel de creadors internacionals parlant de la seva experiència en la seva pràctica creativa, la importància d'adreçar-nos a la perspectiva de gènere en els Premis de la Moda. I en aquesta darrera setmana, els estudiants han estat treballant en 10 grups de 4 en àrees especialitzades per crear respostes visuals a la perspectiva de gènere. Es tracta d'un viatge, no d'una destinació. Modafat, el Festival Design Manchester i el British Council són algunes de les institucions que s'han agrupat per portar-nos la segona edició del Sustainable Challenge. I vull donar les gràcies personalment a en Roberto per convidar-m'hi. Ha estat una marató creativa on s'han vist noves aproximacions i propostes en el món de la moda, dins del disseny, el patronatge, el màrqueting, el càsting, la fotografia, l'estilisme, perquè no hi ha una resposta que encaixi per tot. Ha estat un descobriment en tots els aspectes. Els estudiants d'universitats espanyoles i angleses han rebut consell de diversos experts a l'hora de fer la seva feina. I ara us presento la Núria de Modafat. Gràcies. Y estamos muy ilusionados en conocer el desarrollo del resultado. Sobre todo, lo que esperamos y deseamos es que haya sido una experiencia muy útil y enriquecedora para vosotros y que las reflexiones que os ha obligado de alguna manera y también vuestra investigación para llegar a posibles soluciones para este reto supongan una manera renovada de ver la moda y haya afianzado vuestros valores. Esperamos que el componente de networking internacional que ha conllevado os haya servido para intercambiar puntos de vista y experiencias con personas con las que posiblemente de otra forma no hubiera sido posible. Y nos encantará si a raíz de vuestro trabajo en equipo pues nacen conexiones, afectos, afinidades que puedan ser útiles en colaboraciones futuras.
Quiero volver a agradeceros vuestra participación en este Sustainable Challenge por una moda más inclusiva, así como la implicación del British Council y el Design Manchester, gracias a quienes hemos podido realizar una edición internacional. También agradecer el apoyo del Ayuntamiento de Barcelona y también al trabajo realizado con entusiasmo por Roberto Piqueras y por Lucy Bonner. Gracias a todos y cedo la palabra. Thank you very much, Nuria. The work with Modafad is so important to cultivate. Gràcies, Nuria. La feina que fem amb Modafad és essencial per cultivar una nova generació de pensadors de tots els aspectes de la moda. És molt important que aquestes institucions donin suport a la nova generació i això em porta cap al nostre soci, cosa que és un plaer per mi perquè en Malcolm Garrett és el director artístic de Design Manchester i de la Setmana de la Moda de del Disseny de Manchester. Hola, Malcolm, i benvingut. Soc en Malcolm Garrett, soc un dels directors artístics de Design Manchester. Design Manchester és un festival anual de disseny que s'està organitzant des de 2013 amb tres socis. Vam llançar una conferència que vam mantenir a la ciutat de Manchester davant de l'Ajuntament de la ciutat per subratllar el valor del disseny per la realitat i el benestar de les aspectes acadèmics, econòmics i estilístics de la ciutat. L'escola que va obrir el 1838 com a escola de disseny per donar suport a les indústries ceramistes i tèxtils del nord d'Anglaterra. M'enorgulleixo d'haver-me graduat a la Manchester School of Art, o sigui que és un plaer per mi haver organitzat aquesta conferència. Des de llavors, Design Manchester no ha parat de créixer any rere any, amb més esdeveniments, més disciplines que s'hi han representat, més socis, més indrets i més projectes. L'any passat vam organitzar més de 50 esdeveniments durant les dues setmanes del festival. Molts, com aquest repte sostenible, està destinat per implicar els visitants del festival en una moda més sostenible. Aquest any, evidentment, com que no podem organitzar esdeveniments presencials, hem aprofitat l'oportunitat per, de manera internacional, contactar amb dissenyadors de tot arreu. Sempre hem tingut l'ambició d'organitzar esdeveniments en diverses localitzacions, és a dir, que aquest any estem encantats de poder-ho fer. Aquest any el nostre lema és treballar globalment i romandre localment. Tenim suport també del Festival de Disseny de Birmingham i estic encantat i molt emocionat de donar-vos la benvinguda a aquesta col·laboració entre Design Manchester, Modafad i el British Council. Fa una setmana vam organitzar diverses organitzacions de diverses ciutats angleses i alemanyes, a més de Barcelona, evidentment, un festival sobre moda. I durant aquesta sessió, els alumnes van presentar centenars d'obres digitals col·laboratives. El Sustainable Challenge és una col·laboració entre alumnes de moltíssimes escoles de disseny d'Espanya i el Regne Unit. El Challenge és un taller d'una setmana que va començar el cap de setmana passat amb les xerrades de 8 experts i ha estat un gran plaer treballar amb els dos comissaris durant aquest període, durant tot aquest procés, la Lucy Bonner al Regne Unit i en Roberto Piqueras a Barcelona. Ha estat un gran plaer ajudar-vos a organitzar el Sustainable Challenge. Estic encantat de ser aquí i aquesta presentació final dels projectes dels alumnes. Ara us torno als meus col·legues. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Malcolm. Espero que puguis celebrar o almenys descansar una mica després d'aquestes últimes setmanes que hem tingut. Tota aquesta noció de treballar globalment però romandre localment crec que és molt important de tenir-la en compte, perquè ara estem treballant com a ciutadans globals la responsabilitat de cuidar-nos i estar a casa. Però és molt important que puguem col·laborar globalment, internacionalment. És un honor presentar-vos en Ludovic Asivak.
el cap de les arts del British Council a Espanya. La feina que està fent el British Council per donar altaveus i les arts no se'n pot parlar prou bé. Tenim moltes ganes de mostrar-vos la feina que hem fet amb el British Council a Espanya. Gràcies, Ludovic. Hola a tots, benvinguts a aquestes presentacions finals. Estic encantat, molt content de ser aquí. I per descobrir quina mena d'idees i solucions heu creat per les activitats del British Council, activitats com aquest Sustainable Challenge són clau en el nostre programa, perquè ens ofereixen una cooperació internacional, a fomentar l'entesa entre creadors i també fomentar la mobilitat del talent i de les idees. Que això és una cosa que fa que el nostre sector estigui més connectat i que es potenciïn les seves habilitats. Com ja he dit abans, els creadors han estat continuant portant innovacions en el sector i estic molt content d'anunciar que convidem tots els participants, a tots vosaltres, a visitar-nos al Regne Unit al febrer del 2021, a fer networking amb els millors dissenyadors, investigadors, marques i professionals del sector i rebreu més informació sobre aquesta visita passat el Nadal. Volia també donar les gràcies i dir que també estem molt agraïts per la participació de tots els experts que s'han implicat en aquest projecte, des de a la seva saviesa com a mentors i les seves perspectives sobre la moda. I també volia donar les gràcies al nostre soci Moda Fat i Design Manchester, que han estat uns col·laboradors fantàstics, també l'Ajuntament de Barcelona, el govern català, i l'Oficina de Cooperació Internacional del Regne Unit. I finalment, felicitats als equips meravellosos de cada organització, en cas per la Núria, el Jordi, l'Ona, i també els nostres comissaris, la Lucy Sobelboner i en Roberto Piqueras. Enhorabona a tots dos. To all participants, mucha suerte a todos, a todas y a todos. Molta sort a tots. Gràcies, Ludovic. Us animo a que continueu amb tot això. Això no és el final de la col·laboració, sinó el començament d'una col·laboració continuada entre tots vosaltres i la vostra participació en la ciutadania global. Finalment, us presento el nostre últim associat, en Hugh Elliott, l'ambaixador britànic a Espanya. És molt important unir-nos amb els nostres contraris globals per avançar. Gràcies, Hugh, i benvingut. Hola, sóc en Hugh Elliott, l'ambaixador britànic, i és un plaer molt gran inaugurar virtualment el vostre projecte del Sustainable Challenge. De fet, això és un vídeo gravat que l'estic gravant el divendres a la tarda des de la meva oficina, i tinc unes vistes bastant espectaculars. Intentaré ensenyar-vos-les perquè és el que estic veient ara mateix. Estic al pis 40 de la Torre Espacio de Madrid i des de la Torre Espacio dono una benvinguda molt càlida a les vostres presentacions de projecte. I venim a l'ambaixada un o dos cops per setmana, la majoria estem treballant, teletreballant, perquè ens trobem en una època especial i difícil. I crec que el Sustainable Challenge on heu estat treballant és una mostra de com sobreposar-nos a aquests temps tan difícils, perquè malgrat les restriccions de la mobilitat, tots els participants han estat capaços de treballar col·laborativament i desenvolupar els seus projectes, tot i l'angoixa que pot crear la situació, perquè al final mirar cap al futur per crear projectes inclusius i innovadors per la indústria de la moda. I tot i que tots estem ara mateix vivint en un món molt estrany, on estem
aïllats, en certa manera, els uns dels altres, vosaltres heu estat capaços de donar respostes col·lectives i que és molt important que cadascú aporti la seva part per millorar el món. Aquesta mena de reptes portaran canvis molt importants. La indústria de la moda a Gran Bretanya implica 2.600 milions de lliures esterlines. És una de les indústries més grans. O sigui que qualsevol canvi que feu en aquesta indústria tindrà unes ramificacions molt importants. Des de les oficines de l'ambaixada estem molt contents de participar en aquest intercanvi entre els nostres dos països i volia donar les gràcies als socis en aquest projecte també. Moda FAD, els Designs Manchester, el British Council, l'Ajuntament de Barcelona i la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies als socis i tinc moltes ganes de sentir els vostres projectes. Espero que gaudiu de l'experiència. Gràcies. Gràcies per la presentació. El rol de la cultura a l'hora de cultivar diàlegs de vegades molt difícils per la comunicació és crucial. Per tal de nodrir, poder alimentar un repte com aquest és un gran privilegi. Per permetre que una generació de pensadors futurs i presentar les seves visions en un escenari global és una cosa que s'ha de celebrar. Jo i en Roberto, el Malcolm Garrett i els socis que hem parlat abans del Challenge, el tema del gènere és un tema molt complicat. Com ens hi enfrontem? Com ho fem respecte als obstacles on ens trobem a la nostra pràctica? Vam fer una crida a 40 estudiants de diverses disciplines d'Espanya i el Regne Unit, aconsellats per experts d'ambdues nacionalitats, i els vam demanar no que creessin una solució final, sinó que comencessin a plantejar-se solucions per la sostenibilitat des de la perspectiva de gènere, posant a prova les estructures socials i la perspectiva de gènere en el món de la moda. Després d'un procés de selecció molt dur, en Roberto i jo vam seleccionar els estudis que ens va semblar que realment portarien o generarien una experiència real amb un impacte significatiu que ens permetés continuar. La crida venia motivada amb algunes preguntes perquè el que volíem era tenir estudiants de diverses disciplines units per un mateix objectiu, que era posar a prova els estereotips de gènere al món de la moda. L'autenticitat i l'honestedat són molt importants. No podem lligar-nos a una única manera. Necessitem pensament basat en solucions i anàlisi crític. Els participants han mostrat molta diligència i resiliència. No tots parlen un anglès perfecte, però es tracta de mostrar com les eines tecnològiques ens poden ajudar a trencar les barreres idiomàtiques per treballar junts. A través d'un món globalitzat, treballem junts d'una manera caòtica però efectiva per posar de manifest la importància del gènere a l'hora de transcendir fronteres i les barreres idiomàtiques. Donem veu a tothom. Fins i tot els sons més silenciosos poden tenir l'impacte més fort. Volem presentar una evolució que s'allunyi del binarisme de gènere i mostrar apreciació més que apropiació. Hem barrejat experiències, intel·lectes i perspectives i crec que ho hem aconseguit perquè també ens hem conegut personalment. Els participants han treballat en 10 grups barrejats, treballant en diferents conceptes que, més enllà de feminitzar els homes o masculinitzar les modes, les dones han mostrat, han ajudat a contribuir al trencar amb els estereotips i les etiquetes. Aquesta sèrie, que se centra en noves aproximacions als camps relacionats amb la moda, com el disseny, el patronatge, el màrqueting, el periodisme especialitzat, el disseny de botigues, la fotografia, el càsting i l'estilisme, està centrat en el disseny i a l'hora de
com que no han estat lligats a la comercialització, els estudiants han tingut una llibertat total. És un plaer mostrar-vos, presentar-vos al nostre primer equip. Equip 1, us voleu presentar? Okay. Hi everyone. D'acord. Hola a tothom. Benvinguts al Sustainable Challenge 2020. Som la Marta, la Iona i la Lídia i ens identifiquem amb els pronoms ella. Nosaltres, el nostre projecte té a veure amb el càsting, amb la part del càsting del procés. I ara la Iona us explicarà la nostra proposta. Gràcies i esperem que us ho passeu bé. Hola. Soc la Iona i soc part de l'equip de càsting. Al Team One vam rebre l'encàrrec d'explorar les perspectives de gènere a través del càsting i vam començar aquest viatge analitzant una diversitat que ja la cobreix la perspectiva de la raça, el gènere i el sexe. Ens va semblar que la manera més valuosa de posar en valor la identitat de gènere és a través d'un espectre. Per això el nostre títol del projecte és té a veure amb l'espectre. La perspectiva de gènere i la diversitat, la veritat és que brillava molt per la seva absència. Hem buscat moltes fonts diferents que la Mar us explicarà. Un exemple que vam estudiar va ser els telèfons i vam tenir una discussió molt, molt interessant al respecte de com es genera la imatge a través d'això. Ens hem fixat molt amb la gent que no s'identifica amb les idees heteronormatives. De manera que el debat i la discussió han estat una part crucial del nostre projecte per tal de promoure uns càstings més diversos. I també ens hem inspirat en feina que ja estava feina. I un altre motiu pel qual ja vam triar aquest tema és que sentim que realment d'aquesta manera es pot presentar la diversitat d'una manera realment efectiva. Ens vam anar fixant amb artistes amb identitats de gènere diverses per trobar una solució realista de trobar una manera de representar la diversitat a través dels càstings. Creiem que la gent ja reconeix el problema de la falta de diversitat i nosaltres vam voler trobar-hi una solució plausible. La Marta ara us explicarà algunes de les referències i inspiracions que hem fet servir per a fer avançar aquest projecte. Gràcies, Iona. Buscar buenos referentes que nos abrieran paso a un imaginario al cual nos gustaría dirigirnos en un futuro sobre la percepción y la representación del género dentro de la moda. Una de las primeras imágenes que vemos es una obra del autor Philip Kustik, donde en este caso lo utilizamos como un punto de partida para hablar sobre la manifestación del individualismo. Otro referente importante es el de Marie Serre y su colección Future Wear. En este caso, la diseñadora lleva a cabo una puesta en escena donde sus diseños no tienen catalogación de género, haciendo una propuesta totalmente no binaria y abierta a la percepción individual del consumidor. También nos parece importante el concepto de construir una comunidad. En este caso, hemos utilizado una imagen del juego de ordenador Los Sims, que en la siguiente diapositiva vamos a desarrollar un poco más. Otro referente muy importante en este caso de la Ciutat Comtal de Barcelona es el colectivo de Woman Family, activistas que luchan, defienden, visibilizan y representan el colectivo queer en Barcelona a través de performance, donde el eje principal tratado es el no binarismo y su libertad de expresión. También, para entender un poco que este cambio ya se está percibiendo de forma más global, tenemos un ejemplo de Gucci, su última colección, donde también su propuesta de valor es el no binarismo. En esta diapositiva usamos diferentes imágenes que inviten al usuario a reflexionar con nosotras sobre cómo debería ser la formalización de un casting no binario ni heteronormativo y qué valores deberíamos atribuir a la sociedad como valores globales y primordiales para todos los individuos. Para entender un poco cómo percibimos y formalizamos la idea de un casting que enfatice con la individualización del espectro del género, contamos con una captura de pantalla de la interfase de la creación de un avatar en Los Sims. En la imagen podemos ver cómo la diversidad, la personalización y la creación del individuo va mucho más allá del género, invitando a los usuarios a construir su personaje con diferentes atributos, tales como gustos, expresiones, caracteres, actividades, hobbies, etc.
También hemos encontrado interesante expresar en forma de boceto el planteamiento gráfico utilizado para hacer referencia a la individualización del espectro. En este caso, partiendo de la teoría que el color rosa está atribuido al sexo femenino y el azul está atribuido al sexo masculino, hemos visto que mezclando y uniendo los dos géneros se crea también un espectro que representamos en el color lila y que lo aplicaremos posteriormente en forma de gradiente. Si este mismo lenguaje lo pasamos a color CMYK, siendo cian el color masculino y magenta el femenino, el amarillo podría ser representación del género no binario. Hemos utilizado el amarillo como componente del color verde que para nosotros expresa y simboliza la libertad. También apostamos por una gama de grises contempladas en Lacan, el código CMYK, para representar la fluidez comprendida dentro del espectro de los géneros. Ahora Lidia os va a explicar nuestra propuesta sobre cómo formalizamos la idea de un casting no binario de una forma eficaz, rentable y asequible para todas. Muchas gracias. As a large number of the issues surrounding the gender and fashion stem... Gran part dels problemes respecte a la diversitat en la gènere venen del càsting de les models per a les solucions. Com a grup vam trobar una manera molt senzilla de resoldre aquest problema i fer l'experiència de compra i la percepció de la marca molt més senzilla. A través d'aquest mètode, la marca pot mostrar els seus productes d'una manera amb les que el client es pot sentir més identificat, més enllà del gènere. Per exemple, en el meu cas, jo triaria una figura que s'assembli al meu cos i a la meva identificació de gènere, i això, en certa manera, s'enfronta a la qüestió de la perspectiva de gènere, perquè, i al mateix temps, redueix els residus de moda perquè més gent tindria accés al tipus de roba que s'adapta al seu cos independentment de per qui es fa aquesta roba. Perquè de sobte seria una qüestió de la roba a qui li queda bé i així es reduirien els residus. Això ens porta al final de tot aquest procés de càsting i de funció. Moltes gràcies per escoltar-nos. Amazing. Thank you so much. Fantàstic. Moltíssimes gràcies, noies. La manera com també heu tocat el tema mediambiental, evidentment no podem tenir sostenibilitat social sense també ajustar-nos als fonaments del planeta. No podem vivir en una bombolla secular, han de ser interseccionals. I el fet de que ho hagueu tocat a través del vostre treball tan ben presentat, és fantàstic. I heu explorat una cosa que toca molt de prop la moda contemporània. Anem cap a l'equip 2. Ells s'han centrat en la fotografia, però segur que tocaran altres temes. Esteu preparats, nois? Perfect. Hiya. Perfecte. Hola. Hiya. How are you doing? I'm good, thank you. How are you? I'm not too bad. It's just raining over here. Com estàs? Estic bé, aquí plou. Right here too. Rain is universal at the moment, I think. Sí, crec que hi ha pluja tot arreu ara mateix. Thank you for joining us. Doncs endavant, gràcies per ser aquí amb nosaltres. Molt bé. Hola a tots, som l'equip 2. Ens vam ajuntar per treballar perquè tots estem interessats en la fotografia i després de parlar molt i de parlar amb els creatius, ens vam voler fixar en la diversitat a dins de la indústria pel que fa a la raça, la classe social i el gènere. I ens volíem fixar en la representació tant davant com darrere de la càmera. Ara passo la paraula per la següent diapositiva. Hola a tots. Bàsicament,
vaig estar cobrint les perspectives de gènere i racials basades doncs, en la feina que vam fer. I hem estat parlant també amb la raça en relació amb la perspectiva de gènere, especialment pel que fa al coneixement i la recerca sobre com l'herència es reflecteix a la identitat, especialment pel que fa a la identitat de, a la perspectiva de gènere. També aquí veiem com es castiga les relacions sexuals entre el mateix, entre persones del mateix sexe arreu del món. Els països en blau fosc es refereixen als països on el matrimoni entre persones del mateix sexe està, és legal, però en altres països, doncs, a Àfrica, Orient Mitjà, tenen unes lleis en contra de l'homosexualitat bastant severes. I m'agradaria construir sobre el fet que tot i els avanços que s'han fet, els nostres països encara estan endarrerits, diguéssim, per molts prejudicis. I com aquestes lleis s'apliquen a través de la família. I això és una cosa que volíem presentar. I ens van preguntar com es podia construir una estructura que donés suport i que permetés tenir veu a aquesta problemàtica. Això és part de la investigació que hem fet. Això és la feina, esteu veient la feina de l'Ibrahim Camara, que és un estilista britànic d'ascendència africana, que va anar una mica a la contra de les seves expectatives familiars perquè els seus pares volien que fos metge. I quan era jove, la veritat és que no tenia gaires interessos fora de la moda i l'estilisme i això és el que va seguir. En els últims anys s'ha fet bastant famós, està treballant en Vogue, per exemple, i està portant com una nova edat de la masculinitat. Després també tenim en Papa Oyeyemi, que és un dissenyador nigerià, i que és molt interessant l'estilisme que posa al voltant dels cossos i la seva feina té una expressivitat preciosa. Si podem anar a la següent diapositiva. So this is research into a bit of theory with African masculinities and Jamaican masculinities. Aquí hem estat fent una mica de recerca sobre masculinitats africanes i jamaicanes. Les masculinitats africanes són un sistema molt estricte. Si ens remuntem en la història, és un dels primers continents en incluir la fluïdesa de gènere. Però durant el període de l'esclavitud, aquesta amplitud de mires, aquesta fluïdesa, es va acabar. I ho veiem en problemes que tenen relació doncs, amb la cultura. I jo soc d'ascendència jamaicana i és una cosa que em toca molt de prop. Jamaica és un país molt tòxic en aquest sentit. És el tercer en els índexs d'homicidi. La majoria venen de discussions, de baralles. I no hi ha cap mena de drets per a les persones LGBT. I veiem com tant el Regne Unit com a Espanya s'estan promovent coses que realment és molt agradable de veure. I una mica he volgut reunir a uns 8-10 creatius que venen de països molt hostils i no s'han pogut expressar. I llavors em interessava fer alguna cosa com el Boys Be Boys Campaign, la campanya de Boys Be Boys, per poder entrevistar gent i permetre que es vestissin de la manera com se sentissin més propers. James, et passo la paraula. Gràcies. So I looked into fashion and el que jo he fet és fixar-me en la moda i la classe social. Si ens fixem en les imatges que venen totes de gent de la indústria creativa, i hi ha d'haver un reconeixement de la classe social dins de qualsevol indústria, i la indústria de la moda continua dominada per homes de classe mitjana.
So I looked into how fashion... M'he fixat en com la moda fa un fetig de les classes treballadores. Això és una cosa que passa molt sovint. Com el gènere, la cultura, la sexualitat i la identitat poden ser subjectes a l'explotació i a l'apropiació perquè de sobte es percep que estan de moda. Hi ha moltes modes que molt sovint tenen creatius a l'equip que saben d'aquests temes i es generen molts problemes i ara us ensenyaré un dels que he trobat que la veritat és que tot està relacionat. So alongside this, fashion also looks down upon the working class. La moda mira amb menyspreu les classes treballadores. Si veiem, per exemple, el Burberry i el Novacek, que va ser com molt interessant treballar com aquesta idea, perquè vam aprendre molt, perquè es serveixen dels estereotips negatius de les fanàtiques de la moda per fer aquest menyspreu. També m'he volgut fixar en el privilegi i com és un contingut que es relaciona amb el gènere i la classe social. I com això afecta, veiem aquí dos homes blancs vestits amb una estètica de classe treballadora que estan, en certa manera, glamoritzant. Però a la dreta veiem treballadors infantils en països en vies de desenvolupament que són explotats i utilitzats per la indústria. I per acabar la meva part, com podem aconseguir la igualtat de classe tant darrere la pantalla com davant? O sigui que ara passo la paraula al Daniel per la part final de la presentació. Hola. A part de la presentació em centraré en el tema del gènere dins del sector de... Espera. Ai. No m'escolta, oi? Bueno, em centraré en el tema del gènere dins del sector de la fotografia. Llavors, avui en dia podem imaginar-nos i donar per fet que una gran de les empreses utilitzen una gran diversitat de models que solen mostrar en les passarel·les, en fashion films, en imatges publicitàries, etc. I personalment mai m'ho havia preguntat fins que ho vam parlar amb el nostre equip. Això de que darrere de les càmeres sol haver l'home blanc d'una certa classe social tirant cap alta, adults i cis heterosexuals. Homes que utilitzen aquesta tendència de diversitat per mostrar o veure un producte o servei. I llavors, basant-me en la meva pròpia experiència, vaig començar a recordar diverses de les vegades que vaig fer de model, d'extra o vaig participar en algun càsting. I efectivament, les persones que treballaven darrere de les càmeres eren hegemòniques i estaven dins de l'elenc del que s'institueix com a normatiu. I us parlo de les persones que jo podia arribar a veure com a simple model o extra. O sigui, imagineu-vos els treballadors interns que són com els ajudants, els que treballen al transport o els productors. Llavors, avui us anava a fer una petita explicació sobre una experiència que va tenir lloc el passat 14 de setembre. I és que la cantant i productora Arca va publicar una publicació a Instagram d'una espècie de càsting per fer unes fotografies les quals buscaven persones transgènere, transsexuals i transformistes, de la qual vaig ser seleccionada. I jo, sincerament, em moria de la vergonya, però alhora tenia com moltes ganes. El fet és que estàvem totes allà i es va formar com una espècie de bombolla de germanor i de poder, la qual no vam sentir rebuig per ningú ni per res. Caminàvem totes juntes pel barri del Raval de Barcelona amb molta seguretat. Next. Please. Llavors, us explico... Next slide. Ok, thank you. Us explico aquesta experiència perquè darrere de les càmeres hi havia un equip molt bo, fotògrafs com Carlota Guerrero, Leo Adef, l'estilista Aika Moshita, que són persones que de l'escena que són i o busquen treballar amb persones diversificades. Aquí us deixo els seus Instagrams. Next. Llavors, la meva conclusió és que encara ens trobem en una gran lluita perquè hi hagi igualtat de treball
en totes les identitats de gènere existents. I aquesta experiència jo crec que és un gran exemple de que a poc el gènere entra i dona pas en el sector. Llavors, aquesta diapositiva és la mateixa que la primera, però he canviat. O sigui, abans estava jo al davant de la càmera, l'home blanc darrere, doncs aquí ho he intercanviat com per fer una petita crítica. Moltes gràcies. Thank you so much and muchas gracias everyone. Moltes gràcies a tots. Les vostres presentacions mostren necessitats, per exemple, per canviar la legislació. També estem parlant de com els arts i l'accessibilitat des de la perspectiva de la classe a les arts i a la formació artística. M'ha agradat molt que parléssiu de l'herència, de l'ascendència, perquè també és una cosa molt important, perquè la gent com Blake Camara són pioners d'aquesta nova generació i agents de canvi molt poderosos. Com ha dit en Daniel, hem de ser capaços de veure'ns els uns als altres, perquè volem tenir una representació a través de les nostres imatges i és responsabilitat dels directors de càsting i dels fotògrafs fins als equips de producció per ser una plataforma d'això. Moltes gràcies a tots per parlar d'aquests temes d'aquesta manera tan personal i interessant. Això em porta a l'equip 3. El disseny sol ser la primera pedra de toc quan parlem de la moda com una eina, com l'encarnació física d'un tema molt complet. I això és el que ha tocat a l'equip 3. Us dono la benvinguda a tots, deixaré que us presenteu. Tinc moltes ganes de sentir el que heu de dir. Endavant. Hola, buenas tardes a todos. Yo soy Paula, ¿se me escucha bien? Bueno, creo que sí. El proyecto que yo presento al grupo 3 está formado por Toni Lluís Ximena Colom, Natalie Hachius, perdóneme si no lo pronuncio bien, Suisteiner, Tarantula Westwood y yo, Paula. Y nuestro proyecto se titula Inequality Stigma y más adelante sabréis por qué. Ha sido un proyecto muy difícil de llevar a cabo y con muchos conflictos, ¿no? Por el tema de estar relacionándonos a distancia, por el tema COVID, por tener muchos puntos de vista. Había mucha diferencia también de generaciones en nuestro equipo, pero creo que hemos trabajado bien en equipo y hemos conseguido un resultado adecuado, ¿no? Bien, quiero partir de esta diapositiva que se muestra un interrogante en ella, porque quería comentar un poquito el proceso que hemos realizado a la propuesta, porque empezamos como trabajando muy individualmente cada uno, pensando en sus perspectivas, ¿no? De cómo veíamos la visión de género y cómo podíamos cambiar esto en la moda. Hablamos sobre materiales sostenibles, fibras sostenibles, sobre materiales tecnológicos, ¿no? Porque la tecnología al final estuvimos de acuerdo en que nos iba a acompañar a lo largo de estos años en la moda y cada vez más. Y bueno, hicimos diferentes diseños, más performance, más pensando en un proyecto como de clase, ¿verdad? Y al hablar con los comisarios y hablar sobre el tema, nos dimos cuenta que al diseñar, nuestra función como diseñadores es no dejar fuera a nadie. Y estábamos diseñando para... Nos estábamos dejando fuera a muchísima gente que no podría adquirir estas prendas. Se me quedó a mí grabado un comentario de Roberto que dijo: estás diseñando para gente rica, no rica, pero para pasarela. Y es verdad, quizá eliminar el género, la palabra masculino, femenino, que al final es un juego de palabras, es una construcción del lenguaje, como dice Judith Butler, es algo que lamentablemente va a costar mucho de hacer. Y el cambio ahora mismo, el conflicto que tenemos ahora, es en la calle y es ahora. Y es mucho más profundo que eso. El género influye en muchas cosas. Por lo tanto, no podíamos dejar todo el colectivo, todos los colectivos sociales que hay en la calle y todas las luchas internas que tenían, y no estábamos pensando para nada en ellos y teníamos que centrarnos ahí. Entonces,
¿Cuál es nuestra propuesta? Nuestra propuesta de valor es dar voz a aquellas personas que no la tienen y hacer juntar en un mismo diseño responsabilidad social y sostenibilidad. Para ello, pensamos en crear una prenda que estuviera tatuada. Es decir, que tuviera unas cuantas marcas o dibujos o frases en la piel que estuvieran diseñadas por ese propio colectivo, que las pudiera diseñar o dibujar o expresar los que ellos quisieran contar. Por lo tanto, ¿cómo íbamos a hacer esto? Bien, aquí podéis ver algunos referentes. A mí se me vienen a la cabeza proyectos como los de Curro Claret, que es un diseñador industrial de aquí de Barcelona, en los que creaba un diseño pero pensaba en todo el proceso y eso creamos. Quisimos hacer una prenda, de hecho una sudadera, porque creímos que era como la prenda que podía usar todo el mundo y que estaba más a pie de calle y que sabéis que la podéis combinar con lo que queráis y que podéis ver a cualquier persona de cualquier nivel socioeconómico, social, con una sudadera. Creemos que era muy accesible, con un precio asequible también, y hecho con fibras puras. Es decir, que no estuvieran mezcladas, porque así luego su reciclaje era mucho mejor. Entonces, a partir de esta propuesta sostenible, lo importante de la propuesta iba a ser el estampado, que iba a estar creado a partir de workshops impartidos por profesionales a estos colectivos que están en riesgo de exclusión. Gente sin hogar, ex reclusos, gitanos, como comentamos, gente con problemas de adicción, gente con problemas de motricidad o psíquicas, y que puedan decir lo que la gente no escucha y al menos contar su historia, su procedencia, no sé, inmigrantes. Entonces, nuestra idea era crear un espacio seguro en el que se pudieran escuchar, que pudieran aprender, que darles la oportunidad de socializar entre ellos y formar parte de algo, de estas periferias, ¿no? Que no contamos. Entonces, el workshop lo situamos como una fase de comunicación, otra fase para contar su historia, otra fase para saber qué quieren y otra fase para realizar su proyecto en la tela, bordando, estampando, pintando, lo que sea. Y el resultado final es este. También pensamos en el packaging, dado que, bueno, es importante no pensar hasta el final de la vida del producto, que sería hecho con cartones recogidos por la calle, donde se explicaría que es una prenda hecha estampada a mano por estos colectivos, cómo se han hecho, cómo apuntarse, cómo son las fibras, y dentro obviamente habría una leyenda sobre cada tatuaje y sobre su procedencia. Y ya está. Como conclusión, a mí lo que me gusta decir es que, bueno, como conclusión de la prenda, el simbolismo que pueda tener es que, al ser una sudadera, pero que no lo he dicho, perdón, es transparente, deja ver la piel, y ese es simbolismo de ponte en mi piel, de dar este mensaje, y también sobre todo el tatuaje, parecen tatuajes porque es un estigma. Y es como nosotros estamos estigmatizando a esta gente, como estigmatizamos a todo lo que se sale de la norma. Y cómo llaman ese tatuaje, como si lo tuvieran tatuado por todo el cuerpo, lo que son. Y es este símbolo de ese estigma. Así que bueno, muchas gracias y espero que os haya gustado. Y deseando ver las siguientes. Thank you so much. This combination of... Moltíssimes gràcies. Aquesta combinació d'escolta i d'aprenentatge és molt important a l'hora de crear un espai segur sense dominar a través de la paraula, perquè volem mobilitzar les veus dels altres i de les experiències dels altres podem aprendre'n molt. I personalment, jo és el que m'emporto de la presentació de l'equip 3, i l'empoderament i la bellesa de tots els vostres projectes i de com hem aconseguit treballar junts és el que queda per damunt de tot. Des del punt de vista del disseny, aquesta idea del disseny i dels futurs digitals i el potencial d'un material biològic,
Sembla una cosa de ciència-ficció, però és alguna cosa que tenim a l'abast. A través del pensament innovador i de les aproximacions creatives, els creatius, assumim la nostra responsabilitat per trobar solucions pel món que ens envolta, que fa massa temps que hem estat ignorant i crec que és hora que tornem al que devem com a creadors. L'equip quart també es va fixar en el disseny com a plataforma per fixar-se en les perspectives de gènere. La combinació de les setmanes de la moda masculines i femenines és una passa importantíssima en el món de la moda a aquest respecte. Normalment ens fixem molt en els dissenyadors perquè parlin d'aquests temes i a aquest respecte dono la benvinguda a l'equip 4. Hola, esteu preparats? Hi, good to see you. Hi. You both look gorgeous. Hola, ja us veig. Esteu guapíssimes, endavant. Bueno, hola, somos el grupo 4. Como ha indicado Lucy, nos hemos encargado de la parte de diseño de moda también. En nuestro caso, el equipo está compuesto por Scar Kennedy, Alba Jaurrieta, Chloe Cooper y yo, Melania Wong. Nuestro proyecto básicamente ha sido desarrollar una colección cápsula en la cual premia el diálogo entre las prendas. Lo que hemos pretendido hacer es que en una misma pieza pueda existir uno con otro sin necesidad de anularse entre ellos. Del mismo modo que entendemos que más de un género puede tener cabida dentro de un mismo cuerpo. Los diseños que hemos creado se adaptan a diferentes cuerpos al mismo tiempo que muestran diferentes estéticas. El título de nuestra colección es Coexistencia, que significa existir en armonía en un mismo lugar y al mismo tiempo, es lo que hemos pretendido reflejar con nuestras prendas, dando lugar a prendas con múltiples funciones, con dos vías de impacto principales. La primera sería como a nivel social, permitiendo que una persona utilice prendas donde pueda expresar su multiplicidad, y otra a nivel medioambiental, ofreciendo a las posibilidades de tener como más prendas dentro de una misma. Entonces, a continuación, mi compañera Scarlett os expresará la inspiración de esta colección. Hi, I'm Scarlett. So for our inspiration, hola, sóc la Scarlett. Pel que fa a la inspiració, thinking path really is considered transhumans in the future, and we were really vam començar a parlar de com serien els humans al futur i vam començar a preguntar-nos què és el que és ser humà. Categorize ourselves so much. I per què ens categoritzem tants? I per què com a espècie ens limitem tants a nosaltres mateixos amb el gènere i altres constructes com aquest? Ens vam adonar que mentre miràvem cap al futur, potser ja hi havia algunes coses dins de les espècies amb les que ja compartim el planeta. I ens vam estar fixant en els constructes de gènere convencionals amb nosaltres. I hi ha espècies que ja els estan d'alguna manera desmuntant, com els calamars, els peixos pallasso, i és així com vam aprendre, vam sentir parlar del fenomen biològic del genandromorfisme bilateral, que això es dona quan un animal és simètricament mig masculí i mig femení, quan, amb els dos gèneres coexistint dins d'un animal. Evidentment, això no és una analogia perfecta per l'espectre del gènere humà. Però sí que ens permet celebrar que pugui existir més d'una identitat a dins d'un individu. I és el que vam agafar com la inspiració principal. Bueno, para la paleta de color de la colección nos hemos inspirado en el mundo natural y vemos tonos en gama de verdes con acentos en azul y naranja. Tomando las referencias de coexistencia y transformación, hemos diseñado prendas que mediante tiras, cremalleras y hebillas son capaces de ofrecer
más de una posibilidad funcional y estética. Esto permite a la persona que la lleva expresar su individualidad de diferentes maneras, adaptarse a diferentes contextos y, a su vez, reducir el número de prendas que posee. Vemos, por ejemplo, pantalones que mediante tiras en los laterales pueden fruncirse, creando nuevos volúmenes y que a la vez pueden llevarse como camisa. Vemos un vestido con mangas removibles que mediante pliegues y nudos se transforma en sudadera, o faldas que sirven como vestido y también podrían utilizarse como chaleco. También tenemos mangas que funcionan como perneras de pantalón e incluso un vestido que se convierte en mochila. Para los tejidos de la colección, hemos seleccionado telas de gabardina y denim por su rigidez y la posibilidad que ofrece el material para crear volúmenes, y tiras de nylon y cremalleras gruesas para conectar las piezas entre sí. So fashion is all about the projection of ourselves and our own individual expressions. La moda es tracta de la projecció de nosaltres i la nostra expressió personal. La moda ha d'aprendre a existir fora del binari del gènere. La indústria s'ha de tornar més creativa i as they only allow for one way to wear the garment, and therefore ens hem d'allunyar de la idea de que només hi ha una manera de posar-se una peça de roba i d'expressar-se d'una manera. La nostra col·lecció Coexistence dona llibertat per explorar diferents identitats de gènere i estètiques. Permet canviar doncs, la nostra roba segons les nostres emocions i pensaments en qualsevol moment del dia, i permetre que els individus no binaris existeixin a dins del món. També anima a reduir els residus a la indústria de la moda perquè anima a tenir menys peces de roba que tinguin més funcions. I així acaba la nostra presentació. Moltes gràcies per escoltar-nos. Hello. Yeah. Hey, thank you so much, all of you. And moltíssimes gràcies a totes. No sé si puc dir això de la gent bilateral. Clar, realment fixar-se en la perspectiva de gènere des d'aquest punt és molt important. I com heu celebrat les espècies amb qui convivim al món? Per parlar dels constructes socials i la sostenibilitat és una cosa que sovint es passa per alt. I hi ha tant que podem aprendre del planeta perquè l'harmonia i la coexistència les tenim a l'abast de la mà si ens molestem en fer-ho i si creem espais segurs perquè això passi d'una manera autèntica. És molt important ser innovadors i no imitadors. I fixar-nos en aquesta perspectiva de més enllà de l'humà ens permet oferir una perspectiva global que vagi més enllà dels nostres constructes humans i ens permeti concebre'ns com a convidats en aquest planeta. I això em porta cap al següent equip. Esteu preparats? Hiya. Hi. We are team 5 and we were given the topic of marketing. Hola, to explore. Som l'equip 5 i nosaltres el que hem estudiat és les marques de moda que ja tenien col·leccions unisex o no binàries. La recerca que hem fet és la següent. Hem tingut moltes converses respecte a la gent que no s'ajusta a les normes de gènere, perquè la línia entre els cossos femenins i masculins tradicionals es fa cada vegada més borrosa, mentre les expectatives socials també ho fan. La moda que no s'ajusta als constructes de gènere i que és inclusiva per tota mena de gènere pot passar per roba que no permet identificar el gènere de qui la porta o roba femenina ajustada als cossos masculins i viceversa. La moda que no s'ajusta als rols de gènere, per exemple, si tenim una dona que s'identifica com a dona, pot posar-se una peça de roba que no necessàriament s'ajusti al seu gènere. Següent diapositiva, si us plau.
la conversa que cada vegada es té més sovint sobre l'ajustar-se als rols de gènere, veiem que hi ha modes que es van fixant en aquest tema i van produint peces de roba no binàries o que tenen marques unisex com Zara. Zara, el 2016, va llançar una marca no binària de samarretes, texans i dessuadores en tons grisos, blaus i negres. Hi havia crítics d'aquesta col·lecció que van dir que els semblava massa avorrida i que era una decepció. I per la idea d'associar l'unisex amb texans i samarretes, que eren una cosa que ja fa molts anys que no tenen assignació de gènere, perquè i el que passava era que roba tradicionalment femenina, com les faldilles, no es venien cap a homes, no s'anunciaven com per homes. Nosaltres, com a dissenyadors, com a equip de dissenyadors, creiem que aquest esforç de Zara no és suficient. Zara didn't quite achieve their goal and their desired outcome for their genderless line. We decided to rethink the campaign in a way that actually reaches and represents. Clar, ens hem fixat en això, en les marques que han intentat promoure roba sense gènere, i nosaltres hem intentat crear una línia de roba que fos totalment inclusiva. Bàsicament, ens hem fixat en peces de roba doncs, com dessuadores, texans, que són els que Zara va fer servir inicialment a la seva campanya. Hem triat el nom Samesir, que està basat en el concepte de la igualtat, més enllà dels prejudicis, i que ens permeti estar més units, especialment en una època com aquesta. Les peces de roba no haurien de ser específicament per un tipus de persona, haurien de ser per qui sigui que se les vulgui posar, i esperem que sigui així en el futur. La mena d'imatges que hem fet servir per la nostra campanya estan totes tretes de la pàgina web de Zara per seguir amb la seva línia estètica de tèxtil i d'imaginari. I el nostre objectiu era posar en primer pla la gent que feia servir la roba i mostrar com tots els gèneres poden posar-se totes les peces de roba. Okay, so for the target, we intend young adults from... El nostre target són joves de 20 a 26 anys, és a dir, que principalment són estudiants o gent que està doncs, a la seva primera feina, que visquin en ciutats i que siguin molt conscients de temes mediambientals i socials, que siguin nadius digitals i que facin servir les xarxes socials per expressar-se. Un col·lectiu que també està molt en contra de les pràctiques poc ètiques i, en termes de moda, els agrada seguir les modes, però el seu pressupost és limitat i per això els agrada comprar en botigues de segona mà o en marques de fast fashion, perquè això els permet innovar en la seva imatge. Següent diapositiva. Per aquesta nova línia de Zara que hem creat, el nostre producte no té gènere i al mateix temps és a la moda i conscient, és a dir, allunyat d'aquesta primera aproximació de Zara. També volem que sigui més conscient des del punt de vista mediambiental, fent servir materials reciclats. Pel que fa als preus, nosaltres creiem que la moda sense gènere ha de ser per tothom, de manera que es tractaria de preus assequibles com els que Zara té ara. I amb la campanya de Same Sun, del mateix sol, volem, doncs, per exemple, voldríem parlar amb persones no binàries que compartissin les seves experiències, que ens ensenyessin quins estilismes fan amb aquestes peces de roba o que senzillament comparteixin la seva història per connectar amb altres. La col·locació de les peces de roba proposaríem vendre-la online com a línia separada, que ho veurem més tard, i en botigues ocupant a les dues seccions, masculina i femenina. Si veiem a la propera diapositiva, veieu algunes mostres de la col·lecció.
I també es veurien una mateixa peça de roba a sobre diferents cossos per veure com li queda a qualsevol tipus de cos. La feina principal d'un departament de màrqueting és comunicar el missatge. Crearíem banners o fulletons que es puguin distribuir per xarxes socials per fer córrer la veu. També volem promoure missatges d'aquesta sostenibilitat sense gèneres que puguin arribar a tothom. A la propera diapositiva veureu un mock-up de la nostra campanya, de la nostra imatge de màrqueting per la campanya, que creiem que és molt clara. Vam pensar, com és que la roba, per què s'hauria de repartir per gèneres si tots ens trobem sota el mateix sol? Realment, l'única diferència entre nosaltres és la perspectiva des de la que ens mirem aquest sol. El nostre objectiu és canviar aquesta perspectiva de gènere que creiem que fa molta falta. El nostre és un missatge d'unitat i respecte. I ja tenim alguns elements de màrqueting, com aquesta mascareta, que òbviament es deu doncs, a la situació de la pandèmia. Això és tot. Gràcies a tots. Esperem que us hagi agradat. I aquí teniu les referències que hem fet servir per si us interessen. I ja estem. Thank you very much. Commerciality in addressing creativity often needs to be addressed in reality. La comercialització i la creativitat a vegades s'han d'explicar en com operem com a creadors en una societat capitalista. És un luxe que en aquest taller, més enllà del valor monetari, puguem veure el poder del màrqueting en el paisatge de la moda, perquè és un poder que crec que no es pot passar per alt. L'equip ha parlat de com a vegades es fa una mica la pilota aquestes coses. On és l'autenticitat en aquestes marques de fast fashion que realment tenen el poder de provocar canvis sistèmics i de llarg abast a través de la seva extensió? I si la seva feina, que podria reconstruir, redefinir el gènere, podria fer que tota la indústria canviés. El següent equip també s'ha fixat en el rol de la comercialització i del seu paper. Endavant, equip 5. Hola, sóc un estudiant de moda a la Universitat de Salford. Aquests són els meus companys d'aquí. En la Llotja, Barcelona. Pel nostre projecte hem decidit que la millor manera d'exemplificar les nostres creences i en aquesta presentació explicarem la fisicalitat dels tallers i de la botiga i els valors que hi van més enllà. Què són els valors? La llibertat. És essencial que tothom tingui la llibertat no només de ser qui vulguin ser, sinó de sentir-se recolzats i còmodes per expressar-se. Creiem que els binaris restringeixen això i nosaltres volem treure aquestes restriccions perquè tothom pugui comprar el que vulgui en lloc d'allò que els diuen que és per ells. L'amor és fonamental per tenir una vida feliç. Són coses que van de la mà. Tothom aprecia que algú ens digui que meravellosos que som, encara que no ens agradi admetre-ho. I no hi ha millor amor que sentir-ho quan pots ser tu mateix. El més important és estimar qui ets, estimar-te tu mateix. Algú va dir, has de ser tu mateix per tu mateix. És una frase molt senzilla, però creiem que és molt poderosa i per això nosaltres hem decidit fer-la servir com el nostre lema. La comunitat també és una ajuda molt important per celebrar i per mostrar com sempre estem aprenent, perquè hem d'estar sempre aprenent, perquè és així com progressem i la millor manera d'aprendre és en comunitat. La veritat és una de les coses que a mi em van ensenyar que sempre s'ha de defensar. Quan intentem amagar-la i fins i tot fer servir l'engany, ja no ets tu mateix. I la veritat, és esgotador. Per això, ser tu mateix és la millor manera d'alliberar-te. La fluïdesa. Personalment, crec que hi ha moltes categories que no ens serveixen per res. Per créixer i expandir-nos, hem de ser capaços d'explorar. I aquesta exploració es veu limitada si estem encasellats en un carril.
crec que tots estem interconnectats i en un canvi constant. I perquè la gent defineixi les persones o la roba en un mateix lineal ens limita a tots. I la Tama l'explicarà com hem convertit aquestes idees en una botiga física. Era crear una tienda donde la persona que fuera a comprar se sintiera cómoda al 99%, ya que siendo realistas la perfección no existe. Así que decidimos crear un espacio para que la persona tuviese una experiencia de compra diferente. La ropa de nuestra tienda sería unisex, ya que así nos estaríamos dirigiendo a un público más amplio y otra de las cosas que queríamos tener en cuenta era el tema de las tallas. Queríamos que cualquier persona con cualquier talla pudiera acceder a la ropa sin sentirse incómoda. Además de ser una tienda de ropa, nos hemos inspirado en las cafeterías, librerías y hemos decidido poner una cafetería dentro de la tienda. Por lo que no solo podríamos mirar o comprar ropa, sino que además podríamos conocer gente nueva. So, for the marketing, I created És a dir, que per la part del màrqueting hem creat una botiga que se centra en aquest missatge. I això m'ha inspirat en la meva família i amics. Esperem que us agradi el nostre vídeo. El binarisme de gènere. I think there's meant to be a video playing. Ai, crec que hi hauria d'haver un vídeo ara. I'll wait for that to come through. But expanding and exploring beyond definition. Bé, expandir i explorar més enllà de les definicions establertes és com realment podem crear estructures físiques en l'entorn de les compres. L'experiència d'anar a comprar, en última instància, al final una botiga el que vol és aconseguir que un client es gasti els diners. Però per què et gastaries els diners que et passes la vida intentant guanyar en un espai que no et representa ni representa els teus valors? I començant la seva presentació amb els valors que tenen aquest equip, crec que és una cosa que ens pot servir a tots a la nostra vida diària. Mentre ens replantegem l'estructura capitalista i comercial, perquè fins i tot sigui participant, no ens podem allunyar dels nostres valors. Perquè tot el que fem a la nostra vida hi afecta, i això és important tenir-ho al cap. A veure si el vídeo ara pot començar. Video okay? Perfect. Teenagers, for adults and for the older generation as well. We're innately brought up from birth to be innately male or inherentment masculí o femení. El binarisme es pot trencar. La gent s'adapta, canvia. Tingues sempre el cap molt alt. No et reprimeixis pels altres. No et preocupis pel que pensaran de tu. Ser lliure és el que necessites, perquè si intentes reprimir-te, ho passaràs molt malament. Digues sempre tu mateix, perquè ets fantàstic, encara que no et sentis així de vegades. Digues tu mateix per tu mateix. El tema de las tallas ha estado muy presente en nuestro trabajo, ya que queríamos explicar la influencia que tienen los diseñadores a la hora de mostrar su punto de vista sobre el cuerpo perfecto. No todos tenemos las mismas características ni nos veremos como ellos nos muestran. Es importante también para las personas que no se identifican con ningún género. Queríamos mostrar la idea de que nuestra ropa no se clasifica en géneros. Cualquiera puede usar cualquier cosa. Es por eso que creamos nuestra tabla unisex, donde habría diferentes estilos y cortes, tanto para cuerpos rectos, con curvas, altos y pequeños. Our major changes. Els nostres canvis principals, quan us parlem de la botiga, m'agradaria destacar algun dels aspectes principals de l'experiència d'anar de compres. Primer, els vestidors. Els vestidors separats per gènere desapareixeran totalment i fomentarem exclusivament
Després, pel que fa a la formació del personal, la comprensió i la compassió seran el més important i ens centrarem en expandir les ments i en trobar maneres càlides, genuïnament càlides, per interactuar amb els clients. Les zones comunitàries de la botiga, on es pot prendre cafè, seran una part central de les botigues, on oferirem lectures sobre el tema de gèneres, perquè tothom pugui obrir la seva ment. Hi haurà una comunitat, un mur comunitari, on tothom pugui que fomenti el debat i la discussió, amb preguntes que s'escriuran en una pissarra. Com hemos explicado antes, la palabra NAZ significa orgullo y hemos querido representarlo como una bandera usando de fondo el color verde como símbolo de libertad. Thank you for listening. Moltes gràcies per escoltar-nos. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació. Ens podeu trobar a mi i a la Tània a l'Instagram si teniu alguna pregunta o teniu ganes de parlar amb nosaltres del que sigui. Gràcies. Thank you so much, Emma and Tan. Moltes gràcies, Emma i Tània. Quina botiga més ben presentada. Jo compraria allà sense pensar-m'ho. Evidentment, les botigues poden presentar una utopia creativa i el canvi en la indústria. Així és com s'integra el canvi des de la vida quotidiana a la moda. L'experiència a l'hora d'anar de compra pot ser un entorn molt incòmode, molt hostil per totes les parts de l'espectre de gènere. I aquesta idea de tenir una zona comú per generar comunitat va molt més enllà del fet de comprar roba, el crear un espai segur on tots siguin benvinguts. Moltes gràcies per parlar d'aquest tema en un context de comercial. Benvingut, equip 7. Endavant, si voleu presentar-vos. Hi, everyone. Hola a totes. Somos Team 7. Antes de todo, nos gustaría dar las gracias a todos por hacer posible este espacio de pensamiento y también a todas las que han venido a escuchar. Hemos escogido dos imágenes muy representativas de cómo el género es una construcción social. La imagen de 1874 es de un niño. Que un niño fuera vestido así actualmente sería impensable. Y nos parece que la ropa refleja muy bien cómo el género es una construcción social. En ese momento los niños vestían como las niñas y también como las mujeres porque se consideraban como seres puros y seres a medias. Entonces, en base a esto, nos preguntamos cómo vestirán los niños de mañana. Cada vez hay más madres y padres que crían a sus hijos en una educación no binaria y se ven con la dificultad de proteger a sus hijos del mundo exterior hasta que no decidan por ellas mismas su género. Es por eso que hemos decidido trabajar pero con la premisa de qué pueden hacer las niñas por nosotras, porque igual pueden hacer más de lo que en un inicio esperamos. Al no tener las limitaciones de las personas adultas en cuestiones de género, su autoexpresión nos puede ayudar a librarnos de estereotipos que ya tenemos en mente. Es por eso que nuestra idea sería la de crear un espacio seguro de aprendizaje para que puedan explorar su propia identidad y que todos podamos aprender de ello. Presentamos Just Kido, Just Clothes, un espacio que no funcionaría únicamente como una tienda, sino también como un espacio de aprendizaje, para que todas podamos aprender a través de la interacción de las niñas y los niños y las niñas con el espacio y su propia conciencia de identidad de género. La tienda no tendrá categorías de género y tendrá espacios de lectura. Será abierta para cualquier tipo de familia y nos enfocaríamos en esta edad porque es un momento importante y nos gustaría que en este momento de crecimiento todas las niñas pudieran crecer con valores como la educación y la tolerancia. Os dejo con mi compañera Camila. Hola. Because our concept is a multi-brand store. Com que el nostre concepte seria
un concepte multimarca tindrà la possibilitat de mostrar moltes opcions a l'hora de vestir els infants. Hi ha moltes marques que van una mica més enllà del binarisme i tenen en ment l'experiència i la comoditat dels infants que les porten. A nosaltres el que ens preocupa és fer avançar les coses i deslliurar-nos dels rols que se'ns han imposat. Per nosaltres, el més important és permetre als infants que s'expressin. No? Com tots sabem, els infants tenen unes imaginacions molt salvatges i creiem que aquesta creativitat pot ser el nostre combustible. Com diem en aquest projecte, és important parlar de que aquestes idees creen una idea, una moda sostenible per un món més just i que esperem que aquesta nova generació de pares que es preocupen per aquesta expressió dels seus fills, doncs volem una marca que sigui innovadora, que faci servir materials orgànics. La nostra idea de comunitat va més enllà de les etiquetes de gènere. Ens agradaria doncs, compartir el coneixement, saber fer que els nens estiguessin més al corrent de com s'ha fet la seva roba i com s'ha de cuidar. Mostraríem també el procés de reciclar productes de plàstic per fer-ne roba nova. També hi hauria tallers de tints naturals per fer que els nens estiguessin més implicats d'una manera més directa en el procés de fer la roba. I seria una oportunitat pels infants de veure com el gènere s'expressa de moltes maneres i creiem que als nens els encantaria aquesta perspectiva. I que aquest espai seria el millor lloc perquè els nens, els infants i les famílies en ple s'impliquin en aquestes idees. Vale, pues ahora yo os explicaré una de las partes que tendrá nuestra tienda, nuestro espacio de seguridad para tanto niñas como familias. Contará con este tipo de tarjetas en donde los niños y padres podrán dibujar y expresar aquello que quieran ver en la tienda y luego pues todas estas imágenes y todos estos dibujos llegarán pues, a las siguientes colecciones, ya que pensamos que es muy importante que los niños, que son seres que todavía no tienen una construcción muy fija de lo que es el género, pues nos pueden ayudar y enseñar a salir de estas líneas. Y bueno, pues nuestro proyecto sería este. Muchas gracias por vuestra atención. Thank you for your attention. Muchas gracias por la vuestra atención. Thank you so much. Muchísimas gracias. Thank you so much. It's so important to think. Moltíssimes gràcies. És molt important pensar també en el poder de les veus més joves, perquè realment quan pensem que quan som infants estem exposats a tot el món i hi ha moltes coses que anem aprenent que ens defineixen. I animar aquesta visió dels pares i les mares. Hi ha una cosa en la inclusió de gènere que pot tenir un impacte en el nostre entorn. La moda a la infància és una cosa que pot canviar moltes opinions i pot tombar moltes barreres. Des d'una edat molt, molt precoç pot provocar el canvi. Quan la moda és pionera, les actituds la segueixen. I és millor que aquestes actituds comencin
comencin des de la primera infància. I a mi m'encantaria tenir un d'aquests jerseis preciosos que heu ensenyat. El rol de l'estilisme és una cosa que es troba arreu de l'espectre. Són decisions que prenem cada dia. L'impacte cultural de la indústria de la moda no té paral·lel. És intrínsec en les decisions que prenem i en la nostra visió del món. La moda és una eina per la comunicació, perquè la moda informa tots els aspectes de la nostra vida, pràcticament, i les decisions que prenem comporten una gran responsabilitat. Amb una mostra, amb uns rerefons en moda molt diferents, us presento l'equip nou. Sorry, it is team, it's not team nine. Ai, perdoneu, no és l'equip nou. Teammate, hello, how are you? Wait, hola, com esteu? Bueno, nosotros somos Inés, Kaylen, Ye y yo, David, y formamos el grupo 8, que enfocamos el challenge desde la visión del patronaje. Después de las charlas y discutir entre nosotros, llegamos a preguntas como qué es el género, qué significa ser un hombre, qué significa ser una mujer. You can pass to the next slide. Nos decíamos, ¿cómo pretendemos clasificar a una sociedad en dos moldes tan cerrados y definidos? ¿Cómo podemos forzar a seguir una norma establecida para formar parte de un lado o del otro de este binario irreal que ignora toda la diversidad que se encuentra entre la dualidad hombre-mujer de esta construcción social que invisibiliza a todas las disidencias y todo el espectro fuera de ella? Con el proyecto que presentamos y este título de Gender Making, hacemos un guiño al pattern making, al patronaje y a cómo construimos y articulamos este género en la sociedad como si se tratara de patrones. Ahora Inés empezará a enseñar la investigación y el recorrido que hemos realizado estos días y nuestra propuesta y reflexiones. Ok, so the next slide, please. D'acord. La propera diapositiva, si us plau. Empezamos el proyecto investigando la parte más social de las diferencias de género, como son los comportamientos y adjetivos que se relacionan con cada género. En esta gráfica, hemos creado esta gráfica para mostrar como claramente estas diferencias. Y vemos una cabeza masculina con el pelo corto y el color azul y la cabeza femenina con el pelo largo y el color rosa. Y podemos ver conceptos alrededor de estas cabezas, como por ejemplo, los hombres no lloran, en cambio las mujeres son emocionales. Evidentemente, estas diferencias se pueden observar también en la moda. Next slide, please. Aquí tenemos un collage con vestimenta femenina y masculina. Como podéis ver, no tenemos ni títulos, porque es evidente de cuál es cuál, ¿no? Y la pregunta es, ¿por qué es evidente? Para entenderlo, tuvimos que viajar en el tiempo, donde encontramos el punto de partida de la situación actual de esta diferencia en la moda. Este punto de partida es la renuncia masculina que ocurrió después de la Revolución Francesa, donde los hombres renunciaron a la manera de vestir más colorida e individualista y crearon una especie de uniforme que ya conocemos como traje. Por ello, podemos ver estas diferencias en la vestimenta, tanto en tipologías de prendas, tejidos, siluetas y patrones. Next slide. Hi, I'm here. I will explain the difference of the pockets between the male and the female. Por ejemplo, esto es veu molt clarament en el disseny de les butxaques per la roba per homes i per dones. Des de la dècada de 1760 es va començar a canviar aquest disseny. Segons les diferents estructures entre la roba masculina i la roba femenina fins a l'època d'avui, sabeu que perquè sabem que la roba femenina sol estar més orientada a la idea decorativa, com per exemple les faldilles, que creen una silueta més arrodonida. En aquest sentit, l'expressió de gènere en les butxaques la diferència és que les butxaques femenines no permeten introduir la mà. En roba femenina, les butxaques solen estar construïdes a la superfície de la peça de roba. Una altra cosa interessant és la mida d'aquestes butxaques, perquè no són iguals.
words, the pockets on the womenswear is smaller than the pockets on the menswear. Anyway, perquè en la roba femenina les butxaques són molt més petites. Since the gender. I veiem que hi ha aquesta diferència de butxaques segons el gènere a qui s'adreça la roba. Moltes gràcies. So, like my group members have just presented, igual que com han presentat els meus companys d'equip, hem estat investigant la història d'algunes de les decisions i l'origen d'algunes de les característiques de la roba separada per gèneres i com això afecta els estereotips a la roba segons el gènere i fins i tot avui dia. Això ens sembla unes categories tan absurdes sort of an interactive pop-up shop. Vam decidir fer una mena de test pop-up per a l'hora de comprar que funciona com una mena de laberint de joc de taula. You get to certain junctions along the maze. You amb una mena de laberint físic on cada cop que arribis a una bifurcació has de respondre una sèrie de preguntes. I aquestes preguntes serien les que acabarien decidint quina és la botiga més adequada per tu. La idea és que les preguntes siguin una de tot ridícules a l'hora de categoritzar les persones, igual que a nosaltres ens sembla ridícula la categoria dels gèneres, com per exemple, t'agraden els pèsols? T'agrada el color lila? La idea és que cada vegada que premessis start, et faria unes preguntes a l'atzar noves, de manera que acabessis en una botiga diferent segons les respostes en aquestes preguntes a l'atzar. Això és una idea satírica, irònica, per posar de manifest com de ridícul és que se't dirigeixi cap a un tipus de roba concret basant-se en una categoria per nosaltres tan buida de sentit com el gènere. Ara li torno la paraula al David. Después de este enfoque del diseño de moda y del patronaje desde una perspectiva que tiene en cuenta el género, que lo estudia, lo analiza y lo cuestiona, llegamos a conclusiones y reflexiones críticas con este sistema. Creemos que es importante tener un discurso consciente del contexto en el que vivimos y un discurso de aceptación e inclusión de la existencia de las identidades no conformes, un discurso antirracista y un discurso con conciencia de clase, y sobre todo creemos que es importante saber identificar y entender el origen de las estructuras que oprimen todo lo anterior. ¿Qué tiene que ver el género con la emergencia climática y una conexión entre sostenibilidad e identidad? ¿De dónde surgen los problemas de la industria de la moda? Al final consideramos necesario poner nombres a las cosas porque si no, no existen y no son visibles. Queremos poner el capitalismo y el neoliberalismo en el punto de atención y culpar a estas estructuras y a sus dinámicas. Es necesario entender las relaciones de poder y de dinero y cómo estas definen la historia y los elementos que conforman nuestro entorno pasado y presente, incluyendo la moda. Todo esto nos deja con una realidad de guerra de clases, de desigualdades que separan cada vez más ricos de pobres, de violencia de género, de opresión de las identidades y disidencias de género y de problemas medioambientales que conforman este sistema capitalista que, aunque cada vez más obsoleto, vivirá hasta sus últimas consecuencias en su forma más violenta y peligrosa. Gracias. Thank you so much, everyone. Moltíssimes gràcies a tots per aquesta resposta tan ben articulada. La ironia pot ser una eina molt útil a l'hora d'implicar-se amb la moda. I esteu transmetent uns temes molt sensibles i complexos i crec que la ironia de vegades pot ser una punta de llança perquè alguns temes complicats que potser intimiden algunes persones siguin més accessibles. El patronatge té molt a veure amb la història de la moda. La fisicalitat, perquè la roba moltes vegades està dissenyada per coses que no representa realment. El tema de la perspectiva de gènere en el patronatge i en l'hora de dissenyar una peça de roba és molt complexa perquè està molt imbricada en la història i està molt relacionada amb la fisicalitat i amb dècades al llarg de la història de com es percepcia, de com es percep el cos a través dels ulls de l'altre gènere. M'agradaria presentar el proper grup. Welcome. You're ready. Benvinguts. Esteu preparats? This looks exciting. Thank you. Bueno, nosotros somos el equipo 9, somos Christopher, Megan y Gemma. Y bueno, nosotros hemos afrontado el proyecto desde el punto de vista del estilismo y un poco nuestra
idea semilla surgió a través de las charlas con los expertos, en concreto el speech que dio Josh Jacob, que bueno, habló un poco como que debido a la crisis que estamos viviendo, a la pandemia, la comunidad y las personas disidentes de género hemos perdido todos aquellos espacios mayoritariamente nocturnos en los que podíamos expresarnos, compartir vivencias, comunicarnos, ¿no? Y un poco nuestra idea ha sido como intentar encontrar una solución a eso, y inevitablemente nos ha llevado a donde estamos justamente ahora, ¿no? Que es el mundo virtual, que a veces da la sensación que lo podemos ver como un enemigo, ¿no? Como que últimamente estamos todo el tiempo con ordenadores, con pantallas, pero hemos pensado que puede ser una forma de darle la vuelta, ¿no? Y aprovecharlo. Y ya que hemos perdido estos espacios reales, por así decirlo, de expresión, invadir el espacio virtual, hacerlos lo nuestro y utilizarlo a nuestro favor para generar un cambio social, ¿no? Entonces, hemos investigado sobre la idea de los avatares como forma de representación y para interactuar, ¿no? Y como una forma de expresión en un espacio libre, seguro, no como la calle, ¿no? Que la calle o la vida diurna en la que muchas personas disidentes de género se encuentran pues como con mucha violencia. Entonces hemos hecho una pequeña investigación sobre los generadores de avatares ya existentes que hay en la red, y nos hemos encontrado con que la mayoría de ellos funcionan con un sistema binario, tanto identitario como de expresión. Es decir, la primera pantalla que aparece cuando entras en el generador ya te obliga a posicionarte de una forma binaria, ¿no? Y luego, una vez estás dentro, pues toda la ropa está categorizada por género. Entonces, nuestra idea y nuestro proyecto sería como generar nuestro propio generador de avatares en los que pues, las personas se puedan sentir libres para expresarse, también para investigar y modificarse corporalmente, tocando también el tema de la disforia de género que sufren muchas personas. Y bueno, para ello en el proceso hemos hecho algunos mood boards. Este es el mío, que bueno, es un poco la primera idea que yo tengo sobre lo que significa un avatar. También he puesto fotos de cuando era pequeña y como mi relación con el mundo virtual. Y bueno, a continuación los mood boards de mis compañeros, que ellos os explican mejor. Este es el de Megan. Megan, if you want to explain your mood board. Megan, si vols explicar-nos la teva mood board. Hola a tots, sí. Bàsicament, el que jo exploro, perquè em sembla molt interessant, com aquesta idea de la creació d'imatges digitals. Modeling for like so many fashion brands. Perquè veiem aquesta model que és digital i apareixen anuncis de moltíssimes marques i no existeix en la vida real. I evidentment és una cosa molt important des del punt de vista de la sostenibilitat, evidentment perquè la roba es farà, no s'ha fet per aquesta sessió de fotos, és a dir, que és una cosa molt sostenible. Els avatars a la nostra vida diària, doncs l'iPhone, per exemple, pot ser un unicorni, si vols. I és una manera d'extendre't en el món digital a l'abast de la mà que fa servir cada dia. Hi ha alguns altres exemples dels avatars que es fan servir. Christopher? Either.
Christopher? Well, I don't know if Christopher... Ai, no sé si en Christopher és amb nosaltres, però aquesta és la seva mood board. Ai, tant de bo fos aquí per explicar-nos-la. Bueno, continuo y si Christopher viene, pues vuelvo a su mood board. Y bueno, para seguir un poco con el tema de las referencias, hemos estado también investigando sobre diferentes artistas y bueno, en Instagram mayoritariamente que trabajan sobre el tema del avatar, ¿no? Y nos hemos dado cuenta de que muchos de ellos son queer y utilizan esta herramienta como herramienta terapéutica para distanciarse de su propio cuerpo y expresar y gestionar pues muchas veces el tema de la disforia y también de la expresión de género a través de la vestimenta. Son algunos ejemplos. Y bueno, este es un pequeño mood board de recopilación de fotos que hemos hecho durante la semana del trabajo que hemos hecho. Y bueno, esta sería nuestra propuesta final. La hemos titulado Welcome to QR Generator, porque bueno, el código QR y como hacer el guiño también al tema queer. Y hemos escrito un pequeño manifiesto que estaría como justo antes de entrar a la página. Y bueno, no sé si luego tendréis tiempo de leerlo, pero bueno, habla sobre que es un espacio libre de violencias y en el que las personas que entran también pueden interactuar entre sí y crear comunidad y vínculos, si lo desean. Y bueno, estos son los avatares que hemos creado. Este es uno de los avatares que ha creado Christopher. Hemos creado 5 cada uno. Y bueno, estos son los de Meg. You want to say something, Meg? Sí, bàsicament els avatars que jo he creat van ser una manera de divertir-me i d'explorar com seria jo com a, en un entorn digital on puc tenir qualsevol aspecte. Jo m'identifico amb el pronom ella. Però és divertit experimentar amb això. No sé què dir, però sí. Ai, he perdut el fil. Hola, em sentiu ara? You wanna go back to your avatars, Christopher? Yes, please. Vols tornar, vols parlar dels teus avatars? Sí. Perdoneu, és que el meu ordinador no reconeixia el so. Bàsicament, el meu mood board el que explica és el fet d'identificar-se en diferents alter egos, perquè tots els tenim a la vida real. A vegades, senzillament, ens els guardem per nosaltres. I parlant dels meus avatars, aquests looks, aquests estilismes que he creat, doncs, representen els meus alter egos. El primer és la meva part més arriscada i salvatge. I el segon és aquest estil de iaia. No, que és això, carregant moltes coses quan me n'he d'anar a algun lloc. I l'últim, és aquesta idea de la invisibilitat, del no ser vist, però quan òbviament et veuen. Que connecta amb la idea de l'estilisme. Jo em considero de gènere fluid.
i porto la roba segons me la vull posar. I aquesta idea de poder fer servir avatars per expressar-se crec que és una cosa molt agradable perquè digitalment ens podem insertar en molts llocs sense la necessitat de tenir la cara que hem de posar-nos per anar al món real. Yo he decidido pues explorar más por el lado de modificar mi cuerpo porque bueno, como persona no binaria conecto de forma intermitente con la disforia y ha sido súper terapéutico poder como imágenes mentales que tengo en mi cabeza poderlas sacar y poderme ver con diferentes cuerpos. Y no sé, pienso realmente que puede ayudar mucho también a otras personas, como verse desde fuera, ¿no? De una forma segura, también íntima, no tiene por qué compartir con nadie. Y no sé, ha sido una experiencia muy interesante. Y para terminar también decir que nuestro proyecto también tiene en cuenta y tiene un punto de vista sostenible, ¿no? Porque es evidente que hay demasiada ropa en el mundo y nuestra propuesta también incluye una forma de vivir la moda que, en la que no es necesaria la producción de esta, ¿no? O sea, se puede diseñar ropa, pero se puede pasar como al digital y vivirla y disfrutarla desde nuestros avatares sin tener que hacer la física, ¿no? Y bueno, creo que esto es todo. Muchas gracias. Thank you so much, Team 9. Moltes gràcies, equip 9. M'ha encantat aquesta idea de viure sense limitacions. Heu parlat d'aquesta pèrdua d'espais segurs a la vida real i crec que en el confinament teniu moltíssima raó. Per les comunitats queer, especialment, tenir aquesta cultura nocturna és una via d'escapament molt important per trobar-se amb els seus iguals i trobar alternatives en la vida real amb la situació actual. Crec que vosaltres plantegeu una alternativa fantàstica. Per construir sobre el nostre impacte positiu, hem de tocar la interseccionalitat en una aproximació sostenible. L'any 2020, en aquest sentit, ha estat un gran repte, perquè tot el que ha passat amb la pandèmia ens ha permès veure molt clarament com les nostres accions locals tenen un abast local. Els nostres estudiants han estudiat això tant a la vida real com en el món online, i en l'última de les nostres presentacions, que per mi és un plaer presentar, el grup 10 acabarà amb una exploració de les perspectives de gènere en el món de la moda. Benvinguts, esteu preparats? Guys, if you just want to pop your microphones on. Si podeu encendre els vostres micròfons, si us plau, seria fantàstic. Ahora, disculpad, es que pensaba que estaba activado. Soy Ismael y bueno, estaré en representación del equipo 10, donde hemos trabajado enfocados en el periodismo especializado. Si algo teníamos claro es que no queríamos enfocar el proyecto como para dar alternativas, me explico. Creemos que las alternativas, más allá del concepto, a nivel social, están muy supeditadas a una idea predominante y que no parte de una situación.
colección ha tenido bastante repercusión una portada, la que corresponde al mes de diciembre de la revista Vogue edición americana, donde aparece el cantante Harry Styles llevando un vestido o algo que se insinúa como un vestido. Desde las redes sociales, lo que se había aplaudido como un acto reivindicativo se ha tachado como discriminativo por parte de referentes del movimiento LGTBIQ. Se utiliza la premisa de hombre blanco, joven, rico, heterosexual, como una idea no inclusiva y no reivindicativa. Entonces, nos planteábamos hasta qué punto el sistema mercantiliza con lo que sean las diversidades. Judith Butler como Joan Rivière, donde la idea del uso de la moda como parte de esa máscara que era generadora de apariencia. A partir de aquí nos planteamos, ¿no?, si sería posible un futuro hipotético donde la prenda no formara parte de ese discurso. Es más, ¿no?, ¿hasta qué punto qué elementos han influenciado al ser humano actual para dotar de género sexo a una prenda? Creemos que los procesos del aprendizaje instaurados en nuestra sociedad de pensamiento heteropatriarcal han sido los responsables, ¿no?, de esta identificación y sexualización de los objetos en sí. En este caso, la misma prenda, ¿no? Nuestro interés no es crear objetos de uso a gender, ya que tenemos la idea de que clasificar a para el challenge es una carta abierta, como las que podemos encontrar en cualquier publicación, donde a partir de la portada del Vogue nos adentramos en esas reflexiones. Quizás daría para debatir, ¿no?, la capacidad del individuo como a modo de una tabula rasa, como argumentaba Skinner, y que puede ser que nos cueste poder enfocar estas alternativas, ya que tenemos muy presente a un adulto donde ya se han establecido todas esas bases de imaginario occidental. Por eso nuestra reflexión es focalizar la actuación del cambio en el niño y crear nuevos lenguajes imaginarios donde de una manera muy subversiva se puedan analizar las prendas a modo de objeto y centrarnos en su uso, de esta manera desdibujando todo lo que sean las, ¿no? La portada de diciembre no sería noticia, simplemente sería una portada donde aparece Harry Styles vestido, que no desnudo, inflando un globo. Al ser la propuesta nuestra, ser una propuesta escrita, entendemos que es muy complejo que pueda llegar a entenderse de esta manera explicando. Entonces, lo que invitamos es a todo el mundo a que pueda leerla para que pueda reflexionar sobre ella. Y nada, esta es toda esta presentación. Muchas gracias. Thank you so much. Moltíssimes gràcies. Volia donar les gràcies a tots els alumnes per les seves contribucions individuals, per la seva treball en equip, per ensenyar-me a mi i als altres. Gràcies a tots per ser aquí aquesta tarda, no només avui, sinó tota la setmana, pels vostres comentaris i per les xerrades dels experts. A tots els que heu contribuït en totes les fases, l'art de la col·laboració és antiquíssima, però mai havia estat tan important com ara. Per adreçar-nos a arreglar les complexitats de les estructures socials no és fàcil, però si una cosa podem aprendre d'aquesta sèrie és la força d'unir les nostres veus quan treballem junts. Entre bambalines, aquí tenim una comunitat perquè això no acaba res. Les experiències són coses duradores i les connexions que hem creat han obert un munt d'idees
Hi ha hagut debats com Harry Styles al Vogue, l'ocupació dels espais públics, i no només limitat, els participants no s'han deixat limitar per confinament dels equips, sinó que ens han presentat amb molta sensibilitat, creant un espai segur per compartir les seves experiències personals, per ajudar-se i recolzar-se mútuament. Això ha sigut un exercici, no hi ha premi. Aquest és un espai progressiu per generar canvi de llarga durada. Tots els equips s'han influenciat els uns als altres i s'han presentat els seus rerefons, unificant individus amb un propòsit comú, posar en qüestió els estereotips de gènere en el món de la moda. Gràcies a tots per la vostra contribució. Espero que tot això us inspiri a promoure el canvi a través de les vostres accions. Junts hem portat les nostres idees i hem aportat tot el nostre pensament per canviar el món de la moda. Ens trobem en el centre d'una revolució de la moda i esperem que aquests participants seran el cap de llança d'aquest moviment. La nostra lluita no s'acaba. Us animo a tots a que compartiu les vostres reflexions i el vostre feedback, que us manteniu en contacte amb aquesta comunitat, perquè junts serem més forts. Del 23 de novembre al 21 de desembre, a Barcelona, al Centre Comercial Glòries, farem una exposició per mostrar els resultats de la vostra feina, que podreu visitar quan vulgueu. Trobareu més informació a la web del FAD i en els nostres canals de xarxes socials. Us convidem a una última trucada que posarem a l'app del grup i m'agradaria tornar a donar les gràcies a en Roberto perquè ha estat fantàstic co-comissariar tota aquesta sèrie. Moltes gràcies a tots per permetre'm acompanyar-vos en aquest viatge. Gràcies. Parlaré en castellà per acabar aquesta... Antes ha habido momentos que me he emocionado, ha habido momentos que he aprendido de todas vosotras, he ido tomando notas de cada aspecto, de cada punto que habéis sacado partida a esta mirada de la perspectiva de género, que queremos dejar claro que la perspectiva de género no empieza y acaba en ningún momento, no hay un carnet de perspectiva de género, de quién es más perspectiva de género en un proyecto, es un camino que hay que recorrer y que es una herramienta que podemos utilizar como una transformación social. Y justamente, como comentaba Lucy, tenemos una responsabilidad enorme dentro de la industria para que estos cambios se vayan produciendo y es todo relacionado en base al viaje, no es un principio, un fin de un día para mañana, sino es todo un recorrido de cambio de pensamiento, cambio de perspectiva, cambio de valores, cambio de infraestructura, cambio de modelo a todos los niveles. Y por eso creo que ha sido importante tener en cuenta las diferentes herramientas que se utilizan dentro de la moda, ya sea como mencionaba antes Lucy, como el casting, la prensa especializada, los diseñadores, que a veces cae todo el peso en el diseñador para demostrar la sostenibilidad y justamente es detrás de las cámaras, como mencionaba uno de los equipos, donde también tenemos que ver reflejada esa diversidad y ese cambio de valores para tener perspectivas diferentes que normalmente no tienen opinión. También para cerrar me gustaría leer un párrafo que habla justamente de esto. Lo voy a hacer en catalán, también para allá. Acabar con la diversidad lingüística y la riqueza cultural que nos ha unido dentro del mismo challenge y la combinación internacional con Manchester y Barcelona. Y dice así: en aquest sentit, i fent una mirada al futur del desenvolupament, des dels moviments ecofeministes, s'adverteix que de manera voluntària o no, s'haurà de funcionar amb menys energia i en un context de canvi climàtic amb un model de creixement econòmic. Aquest decreixement pot esdevenir en polítiques ecofascistes, això vol dir que només es tindrà en compte les vides privilegiades d'una minoria, exercint violència física i simbòlica cap a la perifèria global. O entenem el desenvolupament, com diu Amaya Pérez Orozco, a partir de les resistències, de la penetració de la lògica d'acumulació en nous territoris, la desfinanciarització de l'economia, la lluita contra el dogma del dèficit zero, l'auditoria ciutadana del deute, la visibilització de les cures, la lluita contra el seu rol estereotipat de gènere ocult dins del sistema i el canvi d'indicadors del que significa
desenvolupament de la humanitat. En aquest desenvolupament hem d'incloure, ho hem vist en tots els projectes, el tema de la biosfera, a la qual estem totalment codependent i correlades dins d'aquesta idea de vida. Moltes gràcies. Thank you. Thank you, Lucy. Thank you, Modafat. Everyone for gràcies, making... Lucy. Gràcies, Modafat. Gràcies a tots per deixar-me participar en aquesta experiència. On behalf of myself, Roberto, the experts and institutions, thank you for your dedication and your hard work. I'm so sure this will not be the last time we hear from you. I la vostra feina, segur que no és l'última vegada que ens trobem, perquè ara som una família del disseny sostenible. Moltíssimes gràcies. Gràcies, adeu.